Quina és la diferència més gran que has trobat entre aquest camp nou i el camp vell que jugàveu? Doncs la diferència més gran és que aquí hi ha diferents nivells, diferents escenes, i allà només n'hi ha dues. Llavors, i a més la il·luminació també és molt millor la d'aquest camp que la d'aquell. Això és una millora lumínica i evident, com ara es pot ja comprovar, que sense estar al 100% doncs, l'enllumenat funciona perfectament, i el que ara aconseguirem també és una reducció molt important del consum d'energia i de les despeses que tenim de mantenir un enllumenat vell com era el de fins ara.